Us en recordeu d'aquesta feineta que vam fer a la classe? Que vam estar endreçant oracions o amb imatges ens les vam estar inventant. Això ho podeu treballar superbé a casa. Sí? Podeu fer... Els papes us poden dir una paraula i vosaltres us inventeu una oració amb aquella paraula. Sí? És un joc molt xuli i recordeu que això a classe ho vam estar fent, oi? Mireu, anem a veure quines oracions podem endreçar aquí. Ui, mireu, col·loca cada peça on correspongui. Aviam, aquí tenim els guants. Els guants són vermells. Sí? Aquí tenim la galleda. Doncs la galleda és verda. Oi? Anem a fer el següent. Les pilotes són... Com són? Blaves o groc? Blaves. Super. I per últim, el vestit és groc. Molt bé. Recordeu com endreçàvem? Quines pistes vam dir a la classe que podíem tenir per endreçar les oracions? Aviam qui se'n recorda. Fem una miqueta de memòria. Aquí, en aquestes tres parts, tenim unes pistes. Mireu, mireu. La primera lletra sempre va en majúscula, amb lletra de pal. Molt bé. I aquí tenim una altra pista que tenim al final un puntet. I el puntet on el posàvem? Sempre al final de l'oració. Sí, us en recordeu? Aquestes pistes ens ajuden a poder endreçar aquestes oracions. Sí? Mireu, aquí vam estar també escrivint oracions. Aviam, toca les paraules per formar oracions. Quina serà la primera? La que primer té en majúscula amb lletra de pal. Molt bé. El camarero agafa mosques. I mireu el puntet sempre al final. Sí? Molt bé. I per acabar, de cosetes que vam fer a català, les cosetes més importants, també vam endreçar paraules. Sí? Unir i separar paraules i endreçar-les. Mireu, mireu, aviam si encertem aquestes. Quina imatge és aquesta? Mireu, ho tenim desendreçat. Aviam, jo crec que serà plaça. Molt bé. I aquesta és una platja. Molt bé. I aquí en aquesta imatge, jo crec que amb aquestes lletres, palmera. Molt bé. I l'últim és una imatge d'un parc. Veieu que les lletres estaven desendreçades? Sí? Doncs ara aquí baix les hem endreçat una miqueta perquè surti la paraula. Molt bé. I aquí també teníem, per últim, maneres d'endreçar algunes oracions. Sí? Aviam. Molt bé, mireu, diu, hi havia una vegada dos germans, vivien en una casa gran amb jardí. Però ui, què els hi passa a aquestes paraules? Estan enganxades. Mireu, hi havia una vegada dos germans i amb el puntet final. I després seguim la segona oració. Vivien en una casa gran amb jardí. Oi? I mireu, s'està escrivint. Molt bé. Molt bé, doncs recordeu-vos de totes aquestes cosetes que us hem explicat per fer un repàs de tot el que vam treballar, del més important. Un petonet!